momento drama. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Continuem la nostra ruta, un viatge als orígens. On ens portarà avui? Si heu vist el mapa, segur que ja ho sabeu. El Lidl, Alcalà, la Real. Mireu quin pa més raro. No, a mi no, al pa. Al pa. El pa és real. És com un dònut, però és un panet. I l'hem comprat al Lidl de... Ah, fa bo. Fa bona olor. Pot ser que estigui bo i tot. D'Alcalà a la Real. Ja el vaig a provar. Estem fent un berenar una miqueta fort, després de descansar, i anem a passejar. I després de berenar, tot i que és una mica tard, ens anem a passejar pel casc històric d'Alcalà la Real. Alcalà la Real, i no Alcázar del Rei, com em vaig inventar al darrer vídeo, està ja a la província de Jaén i té un conjunt històric força interessant. Destaca la fortalesa de la Mota, que veureu més endavant. L'església de la Consolació està oberta, però la poca llum que hi ha no ens permet gravar gairebé res. Aquest edifici és l'Ajuntament d'Alcalà la Real. Molt xulo, per fora. Amb tots els domassos. Té un rellotge i un campanar. Aquí hi ha l'Oficina d'Informació i Turisme i un museu, també. Bon dia, somiatruites. Estem a Alcalà la Real, a la província de Jaén. Estem en un camper park privat que ens ha costat la nit 12 euros, amb tots els serveis excepte electricitat, que serien 4 euros més. És una àrea molt xula. La trobareu per Fortnite. Per la part Fortnite surt una foto d'una piscina que aquí no existeix. És una associació de camper parks de tot Andalusia que estan majoritàriament per la costa i jo crec que la foto deu ser genèrica a totes, però aquí no hi ha piscina. Està uns 15 minuts del centre de la població, vam anar-hi ahir caminant, res, vam veure un parell d'edificis, però ja era tardet, i ara ens anem a la fortalesa de la Mota, que és impressionant, almenys des de baix, i anem a veure-la. Anem a pagar perquè no tinc clar si tornarem aquí a dinar o continuarem, perquè ja sabeu que no som de preveure gaire les coses, i per si de cas pagarem ja. Surto, us l'ensenyo i vaig a pagar. Fins ara. Els mòduls de lavabos i dutxes i serveis per a persones amb discapacitat funcional. Hi ha dos lavabos i dues dutxes que estan molt nets. Un parell de piques per rentar plats, per rentar la roba a mà, si volem, però també tenim rentadora i secadora. Un petit parc infantil. La recepció. Podeu llogar bicicletes per anar al poble, però no són elèctriques, aviso. Això en Xavier no ho ha vist. Una zona de petanca amb boles.
i una zona de chill out molt, molt, molt xula. Doncs no hi ha ningú. Sí que haurem de tornar sí o sí per pagar. Bé, espero que no pensin que hem fet un simpa. Aquí hi ha un telèfon de contacte, per tant enviaré un missatge. I mireu quin bitxarraco. No vull ni pensar el que gasta en dièsel. Sembla una cabina de tren. De bon matí ens dirigim a la fortalesa de la Mota, imprescindible si visiteu Alcalà la Real. Hem aparcat al pàrquing, com veieu. Arribeu aviat perquè no hi ha gaire lloc, eh? Vale. Cinc cotxes, per cinc, sis, set, set cotxes... No, i aquí amb bateria hi ha alguns. Ah, sí. Però vaja, que no hi ha gaire lloc. Avui també hi ha visita escolar, però aquests ja són més grandets. Què? Vidrio? Ara el vidrio. Vidrio, doncs. Fortalesa de la Mota. Fortalesa. Fortalesa de la Mota. Mota. De Castells Mota. De frontera. Feien frontera, evidentment, entre Castella i la zona andalusí. I n'hi ha un munt, hi ha tota una ruta per fer els castells de frontera. Només veurem aquest, evidentment. L'entrada val 8 euros, entrada normal, i 4, entrada reduïda. Doncs això és una autèntica fortalesa. Aquí hi havia una ciutat medieval amb totes les vivendes, comerços, que us pugueu imaginar. De fet, la primera construcció va ser l'any 713 i era un castell àrab. Com us dic, terra de fronteres. L'antiga ciutat medieval tenia 7 portes d'accés i aquesta és una de les 3 que encara es conserven. Està superben explicat tot, a banda de que us podeu descarregar una audioguia. Per aquí dalt estan volant un dron i em sembla que vaig a demanar pel morro si em se deixen imatges quan acabi de volar-lo per incloure-ho en aquest vídeo. Si hi ha sort, ja ho veureu. En aquesta toma aèria es pot apreciar la grandària de la fortalesa, amb les muralles que l'envolten, les diferents torrasses, l'església abacial i l'alcassaba, que és un recinte fortificat a l'interior d'una població emmurallada per a refugiar els habitants i l'exèrcit,
una autèntica meravella. Les imatges que heu vist a vista de Ron, Ron cremat. Les imatges que heu vist a vista de dron ens l'han cedit de l'Institut Antonio Mendoza, alumnes de quart d'ESO de l'assignatura de robòtica, que estaven fent un treball, una prova, un treball, i que espero que els hi hagi anat molt bé a la competició. Moltíssimes gràcies. Ens disposem a entrar a l'Església Major Abacial i per res del món ens esperàvem el que vam veure. Com a molts edificis antics, les esglésies sovint es construïen sobre les restes d'antigues edificacions, de les quals encara en queden algunes restes. Però què són tots aquests forats que hi ha a la nau central? Acompanyeu-nos i us ho expliquem. Tique. Tot això, marcat en groc, sembla que siguin enterraments. Almenys molts estan documentats. Això marcat són com pous, aljibes. I si els veiem en directe veureu que són com molt fondos. Perquè el problema d'aquesta fortalesa és que no tenia aigua. Mireu, això és un dels que estan marcats. No hi ha cap riu, no hi ha cap corrent, per tant l'havien d'emmagatzemar per quan la necessitessin. Això són restes de l'antic temple gòtic, tot i que s'ha mantingut molt, molt poquet. I es va construir l'any 1341. Està tot molt, molt, molt ben explicat. I el que es conserva actualment és de l'època del Renaixement. Les torres, l'entrada, l'altar, etc. És una passada de bonic. Evidentment s'ha reconstruït en part. Ens explicava el Paco de l'àrea que li agradava més abans de la reconstrucció. M'imagino això com un enorme pati de jocs pels nens de la zona. Si hagués viscut aquí jo hagués flipat moltíssim. Però fa uns 30 anys o així crec que ens va dir que el van començar a reconstruir i a fer-lo com més visitable pel públic. És una meravella, no us ho perdeu. Jo tenia dubtes si entrar o no, però és molt guai.
La clau de l'escut d'Alcalá la Real significa que la fortalesa és la clau del territori davant l'amenaça dels sarraïns durant l'edat mitjana. Aquest és un tan antic aljub, crec que es diu en català, aljibe, en castellà, que un cop abandonada la zona, es va fer servir per enterrar persones que havien mort de còlera. Llavors les van enterrar, van posar cal viva per sobre i les van tapar, però no es veuen, però sota està ple de cadàvers. Hi ha algú? Com digui algú que sí, ara flipem. I tot això, anteriorment, tota aquesta esplanada, també era un cementiri, però ja no hi ha res. Estem arribant a Malcazaba, una torre totalment quadrada i que imagino que tenia bàsicament ús militar de defensa. I de fet allà hi ha una catapulta amb boles de pedra, que això segurament és una... O era d'una bolera. O una bolera, que clar, també a la seva època eren fortets, però és reconstruït. L'entrada té una mena de siga-saga per afavorir la defensa en cas d'invasió. Estem a la part més alta de la fortalesa, la principal defensa d'aquest espai. Crec que es pot pujar fins dalt de la Alcazaba, però jo crec que per avui he pujat prou escales. I des de dalt podem observar les restes dels antics habitatges. Ara estem accedint a la torre de l'homenatge. És de planta octogonal, si no m'he descomptat. I amb aquesta pantalla podem anar seleccionant diferents idiomes per veure la informació. Vale, acabo de decidir que no pujaré a dalt. És que després s'ha de baixar i és super empinat. Jo crec que fa ben bé un 60% de desnivell.
un altre tram. Encara hi ha un altre tram. Pues aquí et quedes. Estàs a la presó? Estic al Taleu. Al Taleu. Al Quartalillo, a les mazmorres. Això és el barri militar, que l'hem vist també des de dalt. I una reproducció d'una catapulta. Dic reproducció perquè de fusta no crec que sigui original. Que aquí estaven furtots, per aixecar les pedres. Imprescindible, si veniu al Cala la Real, heu de pujar a la fortalesa. Si esteu en forma, podeu fer-ho a peu des de la ciutat. I si sou uns pilterafilles com nosaltres, doncs amb vehicle propi. Seguim en modo drama. Hem perdut la clau de la pelotilla, la clau del motor. Tenim una altra. Però hem deixat una targeta d'informació per si algú la porta i ens havia anat a fer un cop d'ull. Però ja veurem. Al final hem trobat la clau. Ens havíem prohibit dir on l'hem trobat, però ja la tenim. Patates comprades a Priego de Córdoba, fregides amb oli de Priego de Córdoba. I em sembla que això fotrà un pet, perquè mireu com està inflat. Que ja es va venien així, però vaja. A veure si fot un pet. No, no ha fet cap pet. A veure, tasta-la. Tan bones que han de ser. 2,5 euros la bossa. El Cort Inglés per 5. No cal ni que les provis. Al pròxim episodi arribem a la tercera destinació clau d'aquest viatge als orígens. Endevineu on som? Deixeu als comentaris. From the sidelines, should I stay or should I go? For the first time ever, I just don't.